Ai, Verge de la Misericòrdia. Fa 3 mesos que estic aquí, 3 mesos. Escolteu, a mi ja m'agradava la platja, però aquesta temporada tan llarga no me l'esperava, aquesta és la veritat. Fins ara encara tenia companyia, oi? Aquí per aquest tros d'illot vaig trobar 3 micos que em feien companyia, però ahir se'n va morir l'últim. Pobret. Un enterro trist, escolteu, només hi anava jo, esclar, no hi havia ningú més. Oh, i és curiós, no se'n van anar morint així de cop, no? Se'n van anar morint de mico en mico, oi? I ara aquí, tot sol, com un animalet, esperant a veure què passa, i tot per culpa de la meva dona. Les dones que tenen la culpa de moltes de les coses que ens passen als marits. Aquesta mania que tenen de viatjar, de veure món, que hem de veure món, que hem de viatjar. Aquí el tens, el viatjar. Pobreta, no li vull dir mal, perquè em penso que es va ofegar, en fi, no n'he sapigut mai més res. Ja us explicaré com va anar. Mireu, jo era una persona de solter que no em ficava en res, escolteu. Em guanyava la vida, tenia 3 telers a casa, oi? Feia suèters a dalt al pis, i com que no els tenia declarats, doncs la veritat, m'hi guanyava la vida, no ens hem d'enganyar. Però esclar, un va fent diners, oi? Es va fent diners, i doncs què ha de fer? Bé, ha de fer un pensament, i el pensament és casar-se, o embolicar-se amb algú altre, i em penso que avui tot és prou car, doncs més val casar-se, que és el que vaig fer jo, que és lo decent. Esclar, no coneixia ningú, i un amic meu, que aquest va ser el primer que em va embarcar, Aquest em va dir, escolta, diu, vine, home, diu, en una festa d'aquestes que fan, en una casa particular, oi? Una festa d'alta societat, oi? Diu, allà et puc presentar una noia, diu, encara pots trobar un bon partit, oi? Una filla única amb diners, oi? I esclar, doncs vaig anar-hi, tant va insistir, i vaig anar a aquella festa, i esclar, estava pleníssim, escolteu, una gentada por, es veu que tothom buscava el mateix, saps? Aquesta filla única, es veu que hi havia una fam que feia por. I la festa no estava malament, oi? Però vaja, molt d'alta societat em penso que no ho era, perquè quan vam sortir ens van dir quan tocava cada ull, allò, noi, em va deixar fred, oi? I esclar, doncs allà vaig conèixer aquesta noia, una xiqueteta grassoneta, que és com m'agraden, no estava malament, oi? I esclar, tot ballant, oi, tot ballant, allò que t'engresca, li dius que t'estima, que l'estimes, i esclar, doncs em vaig embalar i em vaig equivocar. En comptes d'una filla única amb diners, era l'única filla que no en tenia. Però esclar, jo ja li havia dit que l'estimava, doncs vaig haver de tirar endavant, vam fer una boda arregladeta, esclar, no teníem diners, perquè filla única sí que ho era, però sense cap caler, havien de viure amb els meus. Vam anar a viure els primers temps bé, amb la sogra, amb la seva mare, vivíem, però de seguida, noia, i la sogra, que hem de viatjar i que hem de veure món, i que hem de veure món. I ja li deia, però no anem de tant en tant a Matadepera, que jo hi tenia una miqueta de caseta, que no, home, que ens hem de fer una cultura, que no tenim conversa, la sogra. No tenim conversa i no callava mai, aquella dona. Res, no hi va haver manera. Jo l'únic que li vaig dir és que res, que no volia anar carregat amb la maleta, i que res, que no, ja s'ho van arreglar, i que no, que hi ha unes agències que se'n cuiden de tot, no sé què del forfer, que només és qüestió d'agafar el barco. Escolteu, jo quan vaig agafar el barco, allò ja no ho vaig veure clar, jo ja vaig veure que allò no aguantaria, escolteu. Un barco petit, allà amarrat al moll, ja bellugava, escolteu. I se'n deia el rei dels mars, encara, quina barra, el rei dels mars. Però esclar, com que els reis van de bòlit d'aquesta manera, vaig pensar, vés a saber què farà el rei dels mars. No, i els primers dies no va anar malament, oi? Ara, una golondrina també hauria anat bé, perquè la mar era plana, oi? Però el tercer o quart dia, fillats de Déu! I quina manera de ballar el rei del meu cor, noi. Quina manera de donar un cantó a l'alta a tothom. I de seguida tothom a la barana, escolteu, tothom, no es va escapar ningú, Tothom, inclús hi havia una taquillera que la vaig conèixer del metro de Barcelona, d'aquestes que no tenen mai canvi, també canviava allà, també. Mare de Déu, jo al veure que la mare es posava d'aquella manera, me'n vaig corrents a casa del capità i li vaig dir, escolteu, dic que això està malament, Jo no sé com ho veieu vos, però jo ho veig malament. I de primer em va treure, fugiu d'aquí, em va treure. Diu, primer haig de saber allà on soc, ni sabia allà on era, pobre home. Me'n vaig entornar una altra vegada allà a meva Badalona, però al passar per la part del davant, ja vaig veure que la part del davant ja sucava, oi? Tot se n'anava en l'aire. Me'n torno a casa del capità, i aleshores, molt més seri, jo li dic, escolteu, o ho dieu vos, això de sálvese quien pueda, o doneu-me la gorra i ho diré jo. Ho diré jo. Aleshores el vaig espantar, va sortir esbarant l'home en la gorra, sálvese quien pueda, pobret, aquells crits, encara sembla que els senti. Quin horror, no us hi vulgueu trobar, sálvese quien pueda, les dones i criatures primer, això sí, això hi va haver ordre, es veu que hi ha el reglament humana d'aquesta manera, és l'única cosa que va ser, escolta, les dones i criatures van ser els primers d'ofegar-se, pobrets, i quina manera de tirar gent a l'aigua sense més ni més, escolteu, aleshores va veure que tot era un enredat,
enterrada. Però si la meitat dels salvavides eren pintats per les parets, no hi havia manera de treure'n. Va tocar un salvavides cada 200 o 300 persones. Clar, a mi em va tocar un, encara vaig tenir sort, però una pobra dona, gorda, aquestes dones que es fan en 4 dies, oi, gordes, li van donar un salvavides, pobreta, com un tortellet d'aquells de 10 rals de Sant Antoni, entre vàrios li vam posar una cama, però esclar, amb la cama en l'aire es va ofegar de seguida, pobreta. Jo no, ja dic, jo vaig tenir sort i em vaig trobar un que no perdia i el vaig tenir, tenia una miqueta al dit, oi, perquè tenia un foradet, però vaja, vaig anar bastant bé i tothom, vinga, de cap a l'aigua. I de seguida, pobrets, aquella quantitat de gent que no en tenien allà al costat, i deixi'm, un pobre home, allà que no me'l podia treure sobre, i deixi'm, que només vaig fins allà i li torno jo, ho veia que anava amb mala fe aquell home, i deixi'm, i que no, home, que no ho veu que l'estic fent servir, jo li estava dient, i deixi'm, i zip, cap a baix, pobret, encara va sortir un moment a treure el cap i diu, ja no cal, i zip, ja no es va veure més. Només hi havia una persona, tranquil·la. Jo no havia vist mai una persona tan tranquil·la. Nedant com si no passés res. Després em van dir que era un fabricant de teixits. Diu, ui, aquest, diu que em fa de temps que està amb aigua fins al coll. La meva pobra dona no la vaig veure mai més. No sé, com que es havia engreixat molt, les barques no la van voler. En canvi, la sogra la vaig tenir penjada al coll fins al moment me la vaig haver de treure de sobre i, escolteu, cap al fons, que no s'ho va fer dir 2 vegades, cap al fons, cap al fons. Aleshores em vaig donar compte que, en el fons, la meva sogra no era tan mala dona.